El que veurem a la classe d'avui és la sintonia analítica de reguladors PID. Mireu, quan es parla de sintonia, bàsicament el que ens està dient és que trobem d'un regulador PID els tres nombres màgics que seran Kp, Ki i Kd del nostre regulador. De fet, veureu que són graus de llibertat que tindrem del nostre problema amb quina finalitat? Amb la finalitat que el sistema controlat es comporti, és a dir, aquest sistema realimentat amb el regulador, es comporti de la manera que nosaltres desitgem. Per tant, aconseguirem la finalitat última del bimestre de l'assignatura. És a dir, que a través d'un dispositiu electrònic digital com és un regulador PID, que fa tres operacions matemàtiques, agafa l'error, el multiplica per un número, agafa aquest mateix error, l'integra i el multiplica, el resultat d'aquesta integral per aquest número, i a més també és capaç de derivar l'error i aquesta derivada del senyal error la multiplica per Kd, és a dir, a través d'aquestes tres operacions matemàtiques, que per cert són les tres operacions matemàtiques lineals que existeixen, aconseguirem, determinant aquests tres números, que de forma analítica, és a dir, amb llapis i paper, utilitzant el model matemàtic en forma de funció de transferència que tenim, el que aconseguirem és que l'error s'elimini i no només que s'elimini, sinó que ho faci en la forma que nosaltres li especifiquem, amb la forma que nosaltres determinem des d'un inici del problema. Mireu, en definitiva, en aquesta sessió el que veurem és, en primer lloc, el caràcter lineal de les tres accions, la proporcional, la integral, la derivativa. Veurem el controlador lineal PID, quina llei de control té, és a dir, com fa aquestes tres operacions de multiplicar per un número, integrar i derivar. I, finalment, us explicaré el mètode de sintonia analítica per assignació de pols. De mètodes analítics n'hi ha molts. Aquí, de fet, a l'assignatura només veurem l'assignació de pols. Però penseu que n'hi ha d'altres que, quan pertoqui, us els explicaran en assignatures posteriors a aquesta. Bé, fins ara, què és el que hem aconseguit? Bé, doncs hem aconseguit la medalla de bronze, que és que ja sabem determinar un model a partir de què? A partir d'equacions diferencials o a partir de dades empíriques, recordeu. També sabem, fins i tot, com respon temporalment aquesta funció de transferència, aquest model, però amb això no n'hi ha prou. Hem vist després la medalla de plata, el fet de dir, bueno, també podem arribar a garantir que el sistema pugui ser precís i estable. És a dir, podem veure a partir de quina estructura de controladors faci servir i de quins paràmetres se'ls hi pot donar perquè el sistema no només sigui precís, és a dir, error zero, sinó que a més sigui estable. Però ens falta una cosa per arribar a la medalla d'or, que és agafar i determinar quins paràmetres PID hi ha d'haver en aquest controlador perquè no només sigui estable, no només elimini l'error, sinó que ho faci en el temps que nosaltres especifiquem i en la forma que nosaltres especifiquem. I quan parlo de forma, vull dir que el sistema reaccioni, per exemple, com un primer ordre o que reaccioni com un segon ordre subesmorteït. Haurem de fer la diferència entre això. Per tant, això ho aconseguirem, estic parlant sempre del sistema realimentat, el sistema controlat, ho aconseguirem jugant amb aquests tres paràmetres, Kp, Ki i Kd. En definitiva, ja coneixem com es comporta la planta. L'hem realimentada. Sabem per què la realimentem, pels dos motius, perquè el model és imprecís i perquè hi ha pertorbacions que afecten a la planta. Per tant, ja la tenim realimentada i gràcies a això ens apareix un senyal error. Què hem aconseguit? Fins ara garantir a través del test d'estabilitat de Ruth que davant d'una entrada acotada no li donàvem valors als paràmetres del controlador que fessin que el sistema se n'anés o cap a infinit o cap a menys infinit. Per tant, aconseguíem que el sistema fos estable. Però dins de tot aquest mapa de controladors, és a dir, dins de tot aquest mapa de parelles o diguem, grups de tres de paràmetres Kp, Ki i Kd del controlador que fan que el sistema sigui estable, n'hem de triar una parella o un grup de tres, només un grup d'aquests tres valors de paràmetres que facin que aquest error s'elimini, però no només que s'elimini de qualsevol manera, sinó que ho faci en la forma que nosaltres vulguem. És a dir, que la reacció del sistema, com us deia a la transparència anterior, sigui, per exemple,
com una resposta típica de primer ordre, o com una típica de segon ordre subesmorteït, o com una de segon ordre críticament esmorteït, on no hi ha sobrepic. Per tant, tot això serà el que aconseguirem senzillament fixant-nos sobre quins 3 paràmetres hem de posar en aquest controlador. I això té un nom i es diu sintonia de controladors PID. Quina llei de control aplica aquest controlador PID? És a dir, bàsicament, quines operacions fa sobre l'error per calcular l'acció de control UDS que injectarà sobre la nostra planta que volem regular. Per tant, el que veurem ara és bàsicament l'equació diferencial i arribarem a la funció de transferència d'aquest regulador CDS. Aquest regulador, recordeu que com a entrada té el fruit de la comparació entre la referència, el que jo desitjo, i el que el sensor m'informa que està passant a la realitat. Llavors, aquest error, per concepte, és la divergència entre el meu desig i la meva realitat. I serà el rol d'aquest controlador, precisament, el fet d'aconseguir que aquest error s'elimini i, a més, ho faci com nosaltres volem. És a dir, en un temps especificat i amb una forma especificada. Però no ens avancem. Anem a veure aquesta llei de control PID. Mireu, veieu aquí el senyal de sortida, UDT. Aquest senyal UDT, evidentment, acabarà sent, quan passi a Laplace, aquest UDS. És el senyal de sortida del meu controlador. I observareu que hi ha les 3 operacions. Veieu l'error aquí? Està multiplicat per un número. Veieu l'error aquí? Està integrat i multiplicat per un número, que és Kp dividit per Ti. I veieu l'error aquí, que està derivat respecte del temps i multiplicat per un número que serà Kp per Td. Llavors, important tenir en compte que aquests paràmetres Kp, Ti i Td en un regulador industrial seran positius. D'acord? Llavors anem a operar una mica això. Fixeu-vos que si apliquem la propietat distributiva de Kp sobre aquests 3 elements, sobre aquestes 3 accions P, I i D, ens queda que l'acció proporcional és aquest Kp per l'error, l'acció integral és aquesta d'aquí, Ki per la integral de l'error. He dit Ki, sí, és una forma abreujada de dir Kp dividit per Ti. Ho veieu? Aquí us ho indico. Ki és Kp dividit per Ti. I després, finalment, tenim l'acció derivada, que la teniu aquí, la derivada de l'error, multiplicada o ponderada per Kd. De fet, això ho hem d'entendre que és com un equalitzador de greus, mitjos i aguts. No estic dient que sigui el mateix, sinó senzillament que el que vull dir és que Kp, Ki i Kd el que donen al final és un pes a cada una de les 3 accions. De fet, fins i tot, per exemple, un regulador PI tindria una Kd igual a 0, de manera que s'anul·lés aquesta acció derivativa. I llavors, en lloc de tenir un regulador PID, tindríem un regulador PI només. O bé, si Ki valgués 0, és a dir, els mitjos, estic fent una analogia, entenc que absurda, vull dir, no és que això siguin greus, mitjos i aguts, ni molt menys, però per fer l'analogia, doncs si Ki valgués 0, no hi ha mitjos, només hi ha greus i aguts, d'acord? Tindríem un regulador PD, proporcional derivatiu. De fet, com deia, aquí apareix Kd i no apareix Td, sinó el producte Kp per Td, i us ho indico aquí a la part inferior. Important, Ti té unitats i són segons, d'acord? Per la qual cosa Ki també té unitats i són 1 dividit per segon, com podeu veure aquí, o segons element 1. Td també té unitats i són segons, per la qual cosa Kd també té unitats i són precisament segons. Tot això ho sabem perquè Kp no té unitats. I per què no té unitats? Observeu que Kp no té unitats perquè d'un senyal elèctric, l'error, quan es multiplica per Kp, ens surt un altre senyal elèctric, per la qual cosa aquesta Kp no té unitats, és adimensional. D'aquí observeu que la integral sí que, com que és un voltatge integrat al llarg del temps, les unitats que resulten de la integral són volts multiplicat per segon. Al dividir per segons, queden volts que multiplicat per Kp dona volts. I Td? Td també té unitats i són segons perquè quan derives el senyal, que és un senyal elèctric en forma, diguem, de voltatge, respecte al temps queden volts dividit per segon, per la qual cosa al multiplicar per Td, que són segons, se'n van els segons i queden volts que multiplicats per Kp donen volts. Bé, anem a passar això
el domini de Laplace, amb condicions inicials nul·les. Per tant, vaig aplicar la transformada de Laplace d'aquesta equació diferencial, perquè al cap i a la fi, aquí tenia una equació diferencial, però aquí en tinc una altra, que fa les tres accions lineals, no? Proporcionar, integrar i derivar. Bé, si aplico la transformada de Laplace en condicions inicials nul·les sobre, precisament, aquesta equació diferencial del controlador P i D, em queda Kp per l'error, més KI per la integral, veieu l'1 partit per S, de l'error, i finalment KD per S, veieu la derivada aquí, per l'error. Si arranjo això una mica i trec l'error, com podeu veure, factor comú, el podria treure fora, i em quedaria l'error, factor comú de Kp més 1 dividit per S per Ki més S per Kd, que és el que teniu aquí. L'únic que aquí ja he passat l'error dividint a l'altra banda, amb quina finalitat? Aquesta, d'aquí, és la meva funció de transferència C de S. Per què? Perquè C de S, si el multiplico per l'error, em dona 1 de S, o dit d'una altra manera, la funció de transferència del controlador és la sortida dividit per l'entrada. Bé, aquesta expressió, tot i que és certa, evidentment, no és la típica d'una funció de transferència, on us he dit sempre que és un numerador en S dividit per un denominador en S. Llavors, si traiem denominador comú la S, la veieu aquí, em queda Kp, que multiplica per la S, la podeu veure aquí, i la Kd, que em quedarà multiplicada per S quadrat, que la podeu veure aquí. I la Ki, com que directament ja estava dividida per S, queda tal qual està. Per tant, la funció de transferència d'ara endavant d'un controlador C de S serà aquesta d'aquí. I ha sortit precisament de prendre les tres accions, la P, la I i la D, passar-les a Laplace en condicions inicials nul·les, ja que suposem que el sistema inicialment es trobava en repòs, en el punt d'equilibri, i a partir d'aquí hem obtingut aquest numerador i aquest denominador en el domini de Laplace, en forma de, diguem, ja està preparat per fer el càlcul operacional de Heaviside. Important, aquest controlador, quin rol desenvoluparà en aquest sistema realimentat? Doncs aquí teniu la funció de transferència enllaç tancat, on, recordeu, s'ha d'agafar la cadena directa, dividit per 1 més la cadena directa per la cadena de realimentació, que, ho sé, moltes vegades serà unitària. Perquè s'assumeix que la planta ja incorpora el controlador. Bé, en aquest cas puc aplicar aquesta expressió, recordeu, 1 més cadena directa per realimentació perquè el comparador es troba en aquesta forma. Recordeu que si el comparador no fos així, més o menys, hauríeu d'anar alerta amb els signes que hi ha tant al numerador com al denominador de la funció de transferència, d'acord? Però està clar, observeu, quin és el missatge final d'aquesta transparència? El missatge final és que, com podeu veure, de tot això, els únics graus de llibertat que tindrem nosaltres serà poder dir quan valen Kp, Ki i Kd, perquè la planta ens la donaran. La realimentació ens serà donada igualment. L'únic grau de llibertat que tindrem és sobre la tria del controlador. De fet, els problemes que apareixeran a l'examen, gran part de les vegades ja ens diuen i tens un controlador d'aquest tipus, és a dir, un PI, un PD, un P només, un proporcional, un PID complet, d'acord? Ens especificaran quin controlador hi ha. Per tant, d'aquesta funció de transferència, l'únic que haurem de fer és anul·lar, si hi ha alguna acció que no s'hi troba, doncs anul·lar-la. Si ens diuen un regulador PI, està clar, la derivada no existeix. Si ens diuen un regulador PED, està clar, la integral no existeix. Per tant, el missatge és que l'únic grau de llibertat que tindràs en un problema de sintonia, lògicament, és l'elecció dels paràmetres P, I i D, els paràmetres Kp, Ki i Kd. Per això es parla de sintonia. Quin serà el procediment per a la tria d'aquests tres paràmetres? Bé, aquest procediment, com dic, repeteixo, se l'anomena sintonia i serà analítica perquè farem servir el model matemàtic en forma de funció de transferència de la nostra planta i, evidentment, de la realimentació, que apareix, com podeu veure, a la funció de transferència enllaç tancat que ja sortia a la transparència anterior. Anem a veure quins passos a seguir. De fet, els passos costen més d'explicar que d'aplicar, com veurem després, en exemples que ja estan resolts. Mireu, els passos a seguir són, en primer lloc,
necessitem disposar, perquè estem parlant de sintonia analítica, del model de la planta a controlar. Si no tenim el model, no es pot aplicar sintonia analítica. Per tant, una primera dada que hi ha d'haver del problema ha de ser quina planta hi ha. I aquesta planta, recordeu que a la vida real o bé la trobeu a partir d'equacions diferencials o, si no les teniu, a partir d'un experiment amb llaç obert. Apliqueu un graó, mireu com respon i ajusteu una funció de transferència de primer ordre o de segon ordre segons us convingui. D'acord? Segons us convingui, em vinc a referir segons respongui la planta. Si té sobrepic, està clar, segon ordre, subesmorteïda, amb una xi més petita que 1. Que no té sobrepic, segurament ho pots aproximar amb un primer ordre amb retard pur. Bé, per tant, assumirem que tenim directament GDS. Ja disposem d'ella. Què hem de fer? Agafar aquesta GDS i multiplicar-la per la funció de transferència del controlador. Que, evidentment, aquesta funció de transferència del controlador tindrà incògnites. No sabrem quan va el KP, ni quan va el KI, ni quan va el KD, en cas que existeixin les tres. Repeteixo que no tenen per què haver-hi sempre les tres. Bé, una vegada tinguem això, què hem obtingut? La cadena directa. Hem obtingut aquesta cadena directa. Recordeu, això se l'anomena cadena directa, això se l'anomena cadena de realimentació, a tot seria la cadena oberta, cadena oberta seria des d'aquí fins aquí, d'acord? I recordeu que la funció de transferència amb llaç tancat sempre és cadena directa, veieu la cadena directa aquí, dividit per 1 més la cadena directa per la realimentació, o el que és el mateix, la cadena oberta, aquí. Fixeu-vos la diferència, directa és això, C per G, oberta és C per G per H. Per tant, cadena oberta implica el producte de la cadena directa per la cadena de realimentació, d'acord? Però fixeu-vos que aquests problemes es resolen calculant la funció de transferència amb llaç tancat. Importantíssim, això. Bàsicament, per què? Perquè el comportament tu el vols avaluar, quan tu apliquis un graó aquí, vols especificar com s'ha de portar, com s'ha de comportar aquesta sortida Y de T. Per fer això, hauràs de tenir en compte que el sistema està realimentat. Per tant, observeu, la funció de transferència amb llaç tancat és cadena directa dividit per 1 més la cadena oberta, que és cadena directa per realimentació. Bé, a partir d'aquí, què hem de fer paral·lelament? O sigui, haurem calculat això. Bé, però això té uns paràmetres lliures, KP, KI i KD. La gràcia del problema serà que hem de trobar quan valen KP, KI i KD. Paral·lelament, què haurem fet? Haurem interpretat les especificacions dinàmiques que proporciona l'enunciat. Quan dic especificacions dinàmiques, l'únic que vull dir és com esperen que es comporti el sistema, la sortida, de fet, del sistema realimentat. Ens diran que tingui un temps d'establiment de no sé quant, que tingui un sobrepic de no sé quant, que tot això seran especificacions en el domini temporal de com s'ha de comportar aquest senyal Y de T. A partir d'aquí, nosaltres ens les hem d'enginyar, mai millor dit, per trobar els paràmetres KP, KI i KD que facin que aquesta funció de transferència amb llaç tancat es comporti com ens demanen davant d'una excitació de tipus graó, d'una consigna de tipus graó. Entesos? I per fer això haurem de fixar-nos en les arrels del polinomi denominador d'aquesta funció de transferència amb llaç tancat. Perquè, recordeu, un sistema de segon ordre subesmorteït tenia les arrels complexes conjugades. Us recordeu això? Això és el pla complex. Recordeu també que si això volgués que es comporti com un sistema de primer ordre, resulta que aquest sistema de primer ordre ha de tenir una arrel aquí, en el semieix negatiu, i aquesta arrel ha de valdre menys 1 dividit per la tau d'aquest sistema de primer ordre. Sí, recordeu que la tau és el temps que triga a arribar al 63,2% del seu valor final. O dit d'una altra manera, és una quarta part del temps d'establiment. Per tant, observeu que aquestes especificacions temporals estaran, sí o sí, estretament lligades en la regió i en la forma en què hauran d'estar ubicats els pols de la funció de transferència amb llaç tancat. Per tant, ens haurem de fixar en el denominador de la funció de transferència amb llaç tancat. Aquest és el missatge. Per això, en aquest punt d'aquí us dic que paral·lelament
haurem d'interpretar aquestes especificacions dinàmiques que l'enunciat us donarà. I elles què provocaran aquestes especificacions? Doncs que hagis d'ubicar un pol a on et demanen, un altre pol a on et demanin, en cas que sigui de segon ordre, i tot això el que farà és que el sistema reaccioni d'una determinada manera. D'acord? I com ho aconseguiràs? Doncs te les hauràs d'enginyar per posar el valor als paràmetres Kp, Ki i Kd que provoquin que el sistema realimentat tingui les arrels del denominador, és a dir, els pols de la funció de transferència amb llaç tancat, a on t'estan demanant, aquí o aquí. Llavors, per això tinc remarcat en color verd aquesta última frase que us he comentat. Hem de trobar el valor d'aquesta terna, Kp, Ki i Kd, en cas que siguin els tres. Repeteixo que hi haurà problemes on només et demanarem Kp, o Ki, o Kd, o només Kp i Ki. Però això ja es veurà. Ara mateix el que importa és que hem de determinar els valors de sintonia del controlador perquè els pols de la funció amb llaç tancat es trobin al lloc que t'obligarà a que estiguin les especificacions, d'acord? Hi haurà una especificació temporal que et dirà, t'obligarà a posar els pols a un determinat lloc. Doncs bé, espavila't com puguis, ja us explicaré el mètode, perquè Kp, Ki i Kd facin que els pols del sistema realimentat estiguin on et demana l'enunciat. Bé, i en vermell el problema que us trobareu. Tot això no serà tan bonic, perquè clar, com es veu, seria facilíssim. De fet, és calcular la funció de transferència amb llaç tancat, Kp, Ki i Kd t'apareixeran els coeficients del polinomi denominador amb S i has de buscar el valor de Kp, Ki i Kd perquè els pols estiguin on et demanen. Però la història no serà tan bonica, sinó que té una part fosca, que és que podria passar que la funció de transferència amb llaç tancat, aquesta que has calculat, sigui d'ordre superior al número de pols que les especificacions permeten ubicar al pla complex. M'explicaré. Si l'especificació et diu que el sistema ha de ser un segon ordre amb un sobrepic de no sé quant, tu a partir d'aquí trobaràs la xi, l'omega n, i diràs, mira, les arrels s'han de trobar a tal lloc. Però resulta que paral·lelament hauràs calculat la funció de transferència amb llaç tancat i et dona d'ordre 5. M'ho estic inventant, això, Però clar, representa que tu saps on han d'anar dos pols i els altres tres pols ningú t'està dient on han d'estar, entesos? Per tant, què faràs amb els altres 5 pols? Doncs el teu desig, la teva voluntat, ja veurem si això és sempre possible, després en parlarem, el teu desig és posar-los en una regió del pla complex que estigui prou allunyada d'aquests d'aquí. Per què? Perquè recordeu que en un sistema d'ordre superior es comportarà com un sistema de segon ordre o de primer ordre si els pols, aquests que et sobren, són suficientment ràpids, és a dir, si estan més de 4 vegades o 4 vegades més lluny de l'eix imaginari que aquests d'aquí, de forma que aquests dos dominin la resposta. Per tant, és el que dic aquí en aquesta frase. És llavors quan els pols que falten per ubicar es poden situar molt més lluny de l'eix imaginari que no pas els determinats per les especificacions, de manera que seran tan ràpids en relació amb la dinàmica desitjada que seran menys preables. D'acord? Bé, veurem a través d'exemples si això és possible i de què depèn. Hi ha un missatge important. Fixeu-vos, abans que res. Aquí teniu 1, 2 i 3 graus de llibertat. I el que heu de tenir molt clar d'ara endavant en tots els problemes que resoldrem és que aquest nombre de graus de llibertat, és a dir, el nombre de paràmetres que tu tinguis, Kp, Ki i Kd, implicarà directament quants pols pots ubicar en el pla complex. M'explico. Si tu tens un sol paràmetre, Kp, tu només podràs forçar a on es troba un pol en el pla complex, perquè només tens un grau de llibertat. Tocant Kp t'afectarà a tants coeficients del polinomi que només podràs obligar a un pol a que es trobi a un determinat lloc del pla complex. Si tens 2 paràmetres, podràs obligar 2 d'aquests pols a que estiguin a un lloc determinat. Si en tens 3, podràs obligar a 3 pols que estiguin a un lloc que tu desitgis. Per tant, podries posar 2 aquí i 1 a la quinta forca, o 1 aquí i 2 a la quinta forca. Ara bé, també és cert que quan parlo de graus de llibertat, potser
no t'interessa forçar a on es troben, per exemple, dos pols, sinó, per exemple, si tens només un únic grau de llibertat, suposem Kp, d'acord que no pots forçar a on es troben dos pols, només pots fer on es troba un d'ells. Però també, alternativament, veureu que hi ha problemes on un sol paràmetre el que em força, per exemple, és la part real de dos pols. Clar, un pol complex conjugat té dues coses. Té una part real i una part imaginària, d'acord? Quan tu forces un pol, estàs forçant la seva part real i la seva part imaginària. Si tu, amb un sol grau de llibertat, volguessis obligar, en certa mesura, dos pols a que es comportin d'una determinada manera, el que els podries forçar és a que tots dos tinguin la mateixa part real, d'acord? Però, clar, estaries en realitat només forçant una de les dues propietats que tenen. Entesos? Per tant, grau de llibertat ve donat directament per al número de paràmetres lliures que tens. I aquest grau de llibertat el pots fer servir o per forçar un pol directament o per forçar una propietat de dos pols, la seva part real o la seva part imaginària, d'acord? Aquesta és una mica la filosofia que anirem veient al llarg dels diferents exemples que us presentaré. Anem a veure aquest primer. Mireu, tenim una planta que ens la donen, la veieu, és aquesta d'aquí, 0,65 dividit per 1 més 75S, 1 més 2S. Aquesta planta és com la planta que us heu trobat en el laboratori, tal qual. És una d'elles, una de les maquetes del laboratori, és un tanc d'aigua. Fixeu-vos que té un guany de 0,65, de fet aquí ho teniu, un guany de 0,65, una tau de 75 segons i un retard pur de 2 segons. L'única maniobra que hem fet és aproximar el retard pur a través de l'aproximació de Taylor, d'acord, de primer ordre. El que hem fet ha estat aproximar-la per una funció de transferència de primer ordre. De fet, això connecta, si reviseu quan explicava els sistemes de segon ordre sobre esmorteïts, us deia, sistemes de segon ordre sobre esmorteïts són dos sistemes de primer ordre, d'acord, amb constants de temps diferents. De fet, aquí tenim constants de temps tan diferents entre si, com podeu veure, que una és el retard pur del sistema de primer ordre. Per tant, us deia, quan en un sistema de segon ordre sobre esmorteït hi hagi dos constants de temps, dos pols, que són clarament molt allunyats un de l'altre, més de 4 vegades, 5 vegades, en aquest cas, fixeu-vos, estem parlant de més de 30 vegades. En aquest cas, es pot aproximar una de les dues arrels com un retard pur i entendre que el sistema és un primer ordre i un retard pur. D'acord? Per tant, és el que està passant aquí. En aquest cas, estic fent el pas invers. Al laboratori he vist que tinc un sistema de primer ordre amb retard pur i l'estic aproximant per una funció de transferència de segon ordre. Però bé, això a vosaltres us és indiferent, perquè us estan proporcionant la funció de transferència. Què hem de fer primer de tot? Primer de tot hem d'agafar i calcular la funció de transferència amb llaç tancat d'això, que és, evidentment, sortida dividit per entrada. I la veieu aquí? He calculat la funció de transferència. Com ho he fet? Fent el producte d'aquests dos, dividit per 1 més aquests dos per la realimentació, que és unitària. I això m'acaba quedant aquesta funció de transferència que veieu aquí. La veieu? De fet, observeu que em queda una funció de transferència que després, per passar d'aquí a aquí, el que he provocat és que he dividit numerador i denominador per 150. Això és una cosa que faig comunament perquè el primer coeficient, el de la màxima potència, em doni unitari. Ho veieu? Em dona unitari aquí. Això ho faré servir després. Dit d'una altra manera, quan tanqueu el llaç, tingueu la picaresca que el polinomi de la màxima potència us doni unitari. D'acord? Si no ho fa, dividiu numerador i denominador per aquest valor i ja està. Després ho agraireu més endavant. Què ens demanen? Especificacions. Ens diuen, volem que el sistema es comporti, el realimentat, evidentment, com un segon ordre, però que tingui una resposta crítica del 0%, és a dir, sigui un sistema de segon ordre críticament esmorteït. Per tant, que la xi valgui 1. Entesos? Bé, llavors recordeu una cosa. Us he dit abans que el nombre de graus de llibertat del controlador, en aquest cas veieu que només podeu tocar Kp, ens dona directament el número de pols que podreu ubicar o, en el cas aquest,
que tinc un sistema de segon ordre, ho veieu? Només podré o ubicar un dels dos pols o, com us deia a la transparència anterior, una propietat d'aquests dos pols. I una propietat d'aquests dos pols és fer que la xi valgui igual a 1. Entesos? Per tant, com que jo tinc dos pols que haig d'ubicar, però només tinc un grau de llibertat, clar, si jo tingués un regulador PI o un regulador PD, és igual, tindria dos graus de llibertat. Podria determinar on valen les dues arrels, on les vull posar, les dues arrels d'aquest denominador. Però, clar, només tinc un grau de llibertat. Per tant, l'únic que puc fer és forçar o un pol o una propietat d'aquests dos pols. Com que l'enunciat em diu vull aconseguir una resposta crítica del 0%, estic parlant de que una propietat és fer que la xi valgui igual a 1. Per tant, estic dient que els dos pols siguin idèntics. Ja està. No sé on estaran, però el que sí sé és que seran el mateix, perquè la xi és igual a 1. D'acord? Bé, a partir d'aquí, escric això. I com ho escric? Mireu, l'equació típica d'un denominador de segon ordre. Recordeu que era s al quadrat més 2 per xi per omega n per s més omega n al quadrat. Veieu que la xi ja l'he posada aquí igual a 1. Aquí falta una xi. No és que falti, és que ja sé que la vull igual a 1. I ho podré fer. El que no puc fer és ubicar el pol. M'explico? Ara els pols es trobaran a on? Doncs com que la xi és unitària, els dos pols estan aquí, aquí, el mateix. I aquest pol valdrà, està clar, menys omega n, d'acord? En el pla complex, recordeu. Però clar, aquesta omega n jo no sé com de lluny es trobarà. Per què? Perquè no tinc suficients graus de llibertat. Només puc forçar que els dos pols estiguin aquí, a sobre de l'eix real i que siguin idèntics. Bé, per tant, què faig? Doncs mireu, el que haig de fer ara, per determinar quan ha de valdre Kp, perquè això passi, igualar el polinomi denominador de la funció enllaç tancat amb el polinomi denominador que és resultat de l'especificació. I, evidentment, com podeu veure, com que és un polinomi de segon ordre, hi tinc dues incògnites. Quina? Quan val Kp i quan val omega n, que recordo que no la puc fixar, perquè només tinc un grau de llibertat i només he pogut fixar la xi. Per tant, a partir d'aquí, igualant coeficients, directament, puc trobar el valor de Kp i omega n. I quan dic igualant coeficients, vull dir que 1 és igual a 1. Ho veieu? Us adoneu ara de per què aquest 150 ha estat molt útil, dividir tot el numerador i el denominador per 150? Perquè ara ja directament 1 és igual a 1, que és un error típic a l'examen. No normalitzar aquest polinomi, no fer-lo mònic, que es diu, al no normalitzar-lo, vas igualant coeficients, però no te n'adones que 150 no és igual a 1. Estem d'acord? Llavors, finalment, el 0,513, ho veieu aquí, ha de ser igual a 2 per omega n, ho teniu aquí, 2 per omega n, i el 0,0066 més 0,0043 Kp ha de ser igual a l'omega n al quadrat. Això em genera un sistema de dues equacions, dues incògnites, i que directament en determinen el valor d'omega n, us recordo que té unitats, és una pulsació natural, i el valor de Kp, que us recordo que no té unitats pel fet de que és el guany proporcional que multiplica directament l'error i dona la sortida. Per tant, no té, si multiplica un voltatge i resulta en un voltatge, no té unitats. Finalment, què calculo aquí? Informació addicional. Per aquí m'ha provocat l'enunciat. Agafo i li dic, mira, i a més sé que el temps d'establiment, que és 4 dividit per xi omega n, us en recordeu? Valdrà 15,6 segons. És a dir, el sistema trigarà a arribar al valor consignat, quant temps? D'aquí fins aquí, 15,6 segons. Fixem-nos ara que en el sistema realimentat de la figura hi tenim un controlador, el podeu veure aquí, que té 2 graus de llibertat, que són Kp i Ki. És un regulador PI. Observeu també que la planta a controlar és la mateixa que en el problema anterior, exactament la mateixa. Aquí la teniu. I és, com podeu veure, una expressió d'un sistema de segon ordre sobre esmorteït. Veieu que són com dos sistemes de primer ordre posats en sèrie, un darrere de l'altre, i observeu com un d'ells, aquest d'aquí, té una constant de temps molt més lenta que no pas aquesta altra constant de temps. De fet, això ja sabeu de quan vam estudiar els sistemes de segon ordre sobre esmorteïts, que es pot aproximar per un sistema
de primer ordre amb un retard pur. Veieu, el retard pur és aquesta constant de temps més petita i observeu que la constant de temps del pol dominant, aquests 75 segons d'aquí, és el que apareix en aquest primer terme d'aquí. Però bé, independentment d'això, en realitat el que tenim és una funció de transferència amb llaç obert donada. Fixeu-vos que dic funció de transferència amb llaç obert perquè aquesta funció g de s ens relaciona aquesta acció del controlador que tenim aquí i la variable del procés que ens interessa regular. Observeu la comparació, el set point o consigna i la variable del procés aquí, el sistema realimentat. Bé, el primer que farem serà calcular la funció de transferència amb llaç tancat, ja que es tracta d'un problema de sintonia analítica i farem assignació de pols, per tant necessitem jugar amb els paràmetres Kp i Ki, o millor dit, pròpiament dit, determinar els seus valors, és a dir, fer la sintonia del que han de valdre aquests dos paràmetres amb la finalitat que el sistema realimentat tingui els pols a on ens demanen les especificacions, és a dir, que el sistema realimentat es comporti com se'ns especifica. Bé, fem allò de calcular primer la cadena directa i després dividim per 1 més la cadena directa per la cadena de realimentació, o dit d'una altra manera. Agafarem i per calcular la funció de transferència amb llaç tancat és com agafar la cadena directa dividit per 1 més la cadena oberta. Recordeu que la cadena oberta, a diferència de la directa és això, que va des de l'error fins a la variable del procés, sí? Fins a que arriba al llaç de realimentació. És a dir, tot el que hi ha aquí, això d'aquí, és la cadena directa. La cadena de realimentació és aquesta d'aquí, que com veieu té una realimentació unitària, i la cadena oberta seria agafar des d'aquí fins aquí, sense realimentar, tots els blocs que hi hagi multiplicats entre si. És a dir, la cadena oberta, en aquest cas, és el controlador, la planta, el producte, estic volent dir, i multiplicat per la realimentació. Sobretot, en aquest cas, el que estem fent és calcular la funció de transferència amb llaç tancat. Per tant, recordeu que, com us deia abans, la forma en què es calcula el llaç tancat d'això és a dir, la relació PB respecte a set point, és a dir, si volem reduir tot això a una sola funció de transferència, és agafar la cadena directa dividit per 1 més la cadena oberta, que és la directa, per la de realimentació. D'aquesta manera tenim aquesta expressió d'aquí. Si la simplifiquem, ens acaba quedant un polinomi numerador, com ho podeu observar aquí, i un polinomi denominador. Com sempre, heu de tenir la picaresca d'agafar, i veieu el coeficient de la màxima potència, que en aquest cas és un polinomi d'ordre 3, veieu que no és 1, el polinomi no és mònic, no està normalitzat a 1, es recomana sempre que el normalitzeu a 1, perquè ja sabeu que després, quan igualem els polinomis, és a dir, aquest, amb el que sortirà de les especificacions, aquest coeficient haurà de ser 1 per poder-se igualar, d'acord? Bé, ja tenim la funció de transferència en llaç tancat. Com podeu veure, observareu que al ser de tercer ordre, però nosaltres, fixeu-vos que tenim dos paràmetres de llibertat, Kp i Ki, que estan imbricats dins d'aquest polinomi denominador. Llavors, clar, el que passarà és que nosaltres només tenim 2 graus de llibertat, per tant, podrem ubicar 2 pols. O bé podrem determinar, per exemple, la part real d'una parella de pols i el tercer pol on es trobi. És a dir, bàsicament aquests 2 graus de llibertat l'únic que ens provoquen és que no podrem especificar on estan els 3 pols d'aquest denominador. D'acord? Només podrem dir 2 coses d'ells. O bé ubicar-ne 2 dels 3, o bé donar la part real d'una parella i després, com deia, deixar a l'altra a un lloc on vulguem. Bé, anem a llegir primer les especificacions i a veure què ens diuen i a partir d'aquí farem. Ens demanen que el sistema realimentat es comporti com un sistema de segon ordre dominant amb una resposta crítica, és a dir, que tingui un sobrepic del 0%. És a dir, que la xi sigui igual a 1 i que el temps d'establiment sigui igual a 150 segons. D'acord? Aquí ens posen que el temps d'establiment sigui el doble de la constant de temps del sistema. Observeu que la constant de temps del sistema, la que domina la resposta, són 75 segons. Per això és una especificació del problema, ens diu que el temps d'establiment sigui el doble de la constant de temps que hi ha
en el sistema amb llaç obert. Bé, en definitiva, el que hem de llegir d'aquí és que el temps d'establiment han de ser 150 segons. El primer que farem serà interpretar les especificacions. De fet, observeu que si ens donen la xi i el temps d'establiment, a partir del temps d'establiment, coneixent la xi, podem calcular la pulsació natural o pròpia, és a dir, la freqüència angular natural del polinomi denominador. Recordeu que el polinomi denominador d'un sistema de segon ordre era allò de s al quadrat més 2xi omega n per s més omega n al quadrat, que és el que tenim aquí. Però anem a pams. Fixeu-vos, el temps d'establiment, si no ens diuen res, se suposa que és al 2%, per això la fórmula 4 dividit per xi omega n. Com que la xi està en el valor llindar, el valor crític, val 1, per això queda 4 dividit per xi omega n, 4 dividit per omega n, perquè la xi val 1. A partir d'aquí, com que sabem que aquest temps d'establiment ens demanen que sigui de 150, aïllem l'omega n i ens dona alerta que té unitats aquest 26,6 miliradians per segon. D'acord? Per tant, el 2xi omega n, el coeficient segon, recordeu que en un sistema típic de segon ordre el denominador era s al quadrat més 2xi omega n, ho teniu aquí, ja que la xi val 1, per tant tenim el segon coeficient, el coeficient lineal del polinomi de segon ordre, i al final teníem l'omega n al quadrat. Recordeu? Doncs l'omega n, com que ja sabem el que val, el terme independent del polinomi és aquest d'aquí. I és, en definitiva, el que escrivim aquí. El polinomi denominador de la funció de transferència, de fet, s'haurà d'igualar a aquest que surt aquí i que depèn dels paràmetres K i KI. Però observeu què passa. Clar, amb aquestes especificacions tenim dos pols. Aquí els teniu. D'acord? De fet, tenim el polinomi precisament que dèiem, s al quadrat més 2 per xi per omega n per s més l'omega n al quadrat. Aquí està. Què passa? Hi ha hagut d'afegir aquest s més a, perquè, com us deia al principi del problema, tenim només 2 graus de llibertat. I fixeu-vos que el polinomi que queda enllaç tancat és de tercer ordre. Clar, les especificacions em diuen que ha de passar amb el sistema aquest realimentat, o sigui, volem que es comporti com un segon ordre que domini la resposta, per tant, hauria d'haver 2 arrels en aquí que dominin la resposta i una altra més lluny, d'acord? Però, clar, aquesta que està més lluny hem de creuar els dits, hem d'agafar i posar S més A i creuar els dits i esperar que aquesta A quedi bastant més lluny, com a mínim 4 o 5 vegades més lluny, que les arrels que nosaltres hem posat. Anem a veure què és el que passa. De fet, com us deia, el polinomi de segon ordre aquest surt de les especificacions del problema. S més A no tenim més remei, hem de creuar els dits perquè aquesta A sigui aquesta arrel, la tercera arrel que quedarà sobre l'eix real, segur, d'acord? No pot tenir part complexa conjugada. Per tant, la tindrem sobre l'eix real, aquí, i haurem de, doncs això, atendre'ns al resultat que hi hagi. Per això ja farem l'anàlisi després. La qüestió que fem el producte i ens queda efectivament un polinomi de tercer ordre, com podeu observar aquí. Fixeu-vos que de l'esquema ens queda un polinomi de tercer ordre que depèn de K i KI. I aquí ens queda un polinomi de tercer ordre que depèn només de A, perquè l'omega n i la xi ens l'ha donat l'enunciat. Bé, la qüestió és que ara senzillament hem d'igualar cadascun dels coeficients, és a dir, l'1 amb l'1, i d'aquí veieu la necessitat de no haver deixat aquest 150. Entesos? Tard o d'hora haguéssim hagut de o bé multiplicar això per 150 o bé dividir això per 150, una de dos. Bé, la qüestió és que precisament aquest 0,513, o sigui, l'1 és l'1, el 0,513 ha de ser igual al 0,0533 més A, ho teniu aquí, això ens dona la primera equació. Evidentment tindrem 3 equacions perquè tenim la A, que és una incògnita, la KP i la KI. D'acord? Per tant, tenim 3 equacions i 3 incògnites. De la primera ja determinem quan val la A. Veieu? 0,46. Per tant, sembla que l'arrel aquesta es trobarà a menys 0,46. I d'on ha vingut aquest canvi de signe? Fixeu-vos, veieu que és S més A, el polinomi? Quina arrel té aquest polinomi? Doncs precisament menys A. Per això dic que l'arrel, aquesta arrel que hem creuat els dits i a veure on queda,
doncs és aquest menys 0,46 que teniu més o menys representat aquí a la figura. Anem a veure quan va el Kp. La Kp surt d'igualar precisament, com podeu veure, el terme lineal. Veieu que el terme lineal depèn de Kp. I aquí l'igualem al terme lineal. Com que ja coneixem la A, això queda un número ja perfectament definit. I d'aquí es desprèn que la Kp és 4,33 i no té unitats Kp. Del terme independent, com que ja coneixem la A, ens surt directament pràcticament la KI, i fixeu-vos que 0,075 i sí que té unitats i són segons a la menys 1, 1 partit per segon. Llavors, anem a fer una anàlisi de quina posició ocupen els dos pols dobles que hem posat de la funció de transferència i aquest pol que l'hem hagut de deixar lliure i hem hagut de creuar els dits per veure on quedava. Fixeu-vos, en primer lloc, els dos pols que són idèntics, a causa de que el sistema és críticament esmorteït, recordeu, un sistema críticament esmorteït és un sistema que té dues arrels sobre l'eix real i que són idèntiques, o una arrel amb multiplicitat 2. I aquesta arrel, precisament, val menys xi omega n, com que la xi és precisament 1, doncs menys omega n. Per tant, fixeu-vos que les dues arrels valen menys 0,0266. Si ho comparem amb la S3, que és aquesta que hem deixat lliure, perquè no teníem prou graus de llibertat, ens hagués fet falta aquí un altre paràmetre lliure en el controlador. Però com que no el tenim, l'hem deixat lliure i ens ha caigut aquí. Clar, si observeu, feu la divisió, 0,46 dividit per 0,0266, ens acaba quedant aproximadament 17. Això vol dir que aquesta arrel es troba 17 vegades més lluny que no pas aquesta arrel amb multiplicitat doble. Per això podem concloure que aquest menys 0,46 és tan ràpid que qui està dominant la resposta és precisament els dos pols que ens venien dictats per les especificacions. I amb això ja quedaria resolt el problema. Anem a veure ara el mateix exemple, el mateix sistema que volem controlar. Fixeu-vos, la funció de transferència és la mateixa, però ara tenim 3 graus de llibertat. Ho podeu veure aquí. Per tant, tenim un regulador PID, Kp més KI dividit per S més KD per S. En primer lloc, ja sabeu, calculem la funció de transferència amb llaç tancat. No insistiré, però cadena directa dividit per 1 més cadena oberta. Per tant, 1 més cadena directa per la cadena de realimentació. Com que en aquest cas és unitària, ens acaba quedant aquest quocient de polinomis d'aquí, que evidentment ja depenen de Kp, Kd i Ki, l'arreglem una mica perquè quedi en forma, doncs veieu aquí, el terme al cub, al quadrat, lineal i independent, i dividim a dalt i a baix, numerador i denominador, per 150, per el que us dic sempre, tingueu aquesta precaució perquè després igualarem polinomis, igualarem coeficients, i cal que el primer valgui 1. Bé, ara sí que podeu observar que Kp, Ki i Kd queden distribuïts en tots els coeficients del polinomi denominador. D'acord? Per tant, ara sí que tenim 3 graus de llibertat per poder jugar amb la posició en el pla complex de precisament aquests 3 pols que ha de tenir aquesta funció de transferència amb llaç tancat. Anem a veure què ens diu l'especificació del problema. Diuen que el sistema realimentat s'ha de comportar com un sistema de segon ordre dominant amb una resposta crítica que alerta amb això de dominant. Què vol dir? Doncs voldrà dir que tindrem dues arrels que seran les lentes, d'acord, i que dominen la resposta, per això diu segon ordre dominant, i hi haurà una tercera arrel que l'haurem d'ubicar suficientment lluny com perquè tingui una dinàmica prou ràpida i sigui negligible, no domini la resposta. Per tant, a partir d'aquí, doncs ens diuen també que la resposta ha de ser crítica sobre impuls 0 i amb una xi igual a 1, que de fet això i això són paraules sinònimes, i que el temps d'establiment ara sigui de 50 segons. Bé, amb la fórmula del temps d'establiment el que podem determinar és la pulsació natural o pròpia del sistema. Fixeu-vos, com que la xi val 1, 4 dividit per xi omega n queda 50, d'on l'omega n és 80 miliradians dividit per segon. A partir d'aquí calculo els coeficients del polinomi típic de segon ordre, recordeu, s quadrat, més 2 xi omega n per s, aquest és el coeficient que anirà al terme lineal, el veieu aquí, i aquest és el coeficient omega n al quadrat que anirà al terme independent. D'acord? Ara, a on posem aquest tercer pol?
el tercer pol. Ara podem forçar la seva posició. Per què? Perquè tenim 3 graus de llibertat. Ara tinc KP, KI i KD. Per tant, això m'ajudarà a muntar el sistema d'equacions, que tindré 3 equacions, i com que tinc 3 incògnites, el podré resoldre sense necessitat de creuar els dits i deixar aquest pol addicional a mercè dels números que resultin, sinó que jo podré forçar a on es troba. I on el posarem? Doncs he decidit posar-lo 5 vegades més lluny. Com veieu, l'arrel, recordeu, les arrels d'aquest sistema de segon ordre en resposta crítica és una arrel doble que teniu aquí, i aquesta arrel es troba a menys xi omega n. Com que la xi val 1, doncs a menys omega n, i aquests són els que teniu aquí. He decidit posar-lo 5 vegades més lluny, però podia haver decidit posar-lo 6, 7, 8, 10 o 17, com en el problema anterior. Això del 5 és una decisió. Ha de ser un nombre superior o igual a 4. Amb això ja en tenim suficient. Bé, a partir d'aquí es munta el sistema de 3 equacions i 3 incògnites perquè ara observeu, ja tinc el polinomi de segon ordre de les especificacions, aquest d'aquí, que és el pol que jo m'he inventat, el que he posat perquè no domini la resposta, sigui ràpid, i observeu que ara ja els coeficients, evidentment, no em depenen de cap paràmetre lliure A. Per tant, directament, del 0,56, que és el terme quadràtic, podré determinar KD, del 0,07, que és el terme lineal, podré determinar KP, i del terme independent podré determinar KI. Si fem això, ens resulten KD, KP i KI, aquests valors que teniu a la transparència, sobretot KD té unitats, segons, i KI, com en el problema anterior, també té unitats i són segons a la menys 1. Anem a veure un altre problema on ens demanen que determinem el valor que ha de prendre, o la sintonia, d'un controlador proporcional, que en aquest cas no es diu KP, es diu K, que proporcioni una pulsació natural de 2 radians per segon a un sistema GDS realimentat amb realimentació unitària i negativa. Per tant, observeu que ens donen aquí la funció de transferència. Novament, fixeu-vos que és una funció de transferència de segon ordre, on hi ha clarament una constant de temps més lenta que una altra. Veieu que aquí hi ha un 1 i aquí hi ha un 10. No és tan exagerat com en els problemes anteriors, però aquest també és un sistema de segon ordre sobreesmorteït, que això es podria aproximar, en el cas que es fes la identificació, com hem fet a classe, per un sistema de primer ordre amb retard pur, on la constant de temps del sistema de primer ordre veieu que seria 10 i el retard pur d'un segon, que és aquesta constant de temps ràpida. Però això és informació que ara mateix sobra, perquè no ens estan preguntant res de tot això. El que ens pregunten és que nosaltres agafem, realimentem el sistema. Fixeu-vos que ens diuen realimentació unitària i negativa. Per tant, això ha d'anar cap aquí, així tal qual, i observeu que aquí ara senzillament hi haurà un regulador proporcional i que té per valor K, un paràmetre lliure K. I aquí hi tenim la funció de transferència que volem controlar, que és aquesta G de S que teniu representada a l'enunciat. Per tant, ens hem d'imaginar mentalment això d'aquí. De fet, es pot deduir de l'enunciat, ja que diu realimentació unitària negativa. Aquí la teniu, unitària i negativa. Bé, quin és el valor del coeficient d'esmorteïment del sistema realimentat? Bé, anem a veure. Ja podem començar a preveure que si això és una K i aquí tenim una funció de transferència de segon ordre, quan calculem la funció de transferència enllaç tancat, ens quedarà una funció de transferència de segon ordre. D'acord? Què passarà? Que només tenim un sol paràmetre lliure. Per tant, podrem dir només una cosa d'aquests 2 pols de la funció de transferència enllaç tancat, o bé dels 2 pols ubicar-ne només un. D'acord? Bé, però no ens avancem i anem a veure, anem a fer el primer pas, que és tancar la funció de transferència aquesta que tenim aquí a la figura, tancar el llaç que tenim aquí a la figura. Fixeu-vos, en tancar el llaç amb una realimentació unitària s'obté el següent. Observeu que és cadena directa, aquí la teniu, dividit per 1 més la cadena oberta, que en aquest cas coincideix amb la directa perquè la realimentació és unitària. Però aquí sota hi aniria K per G per el que hi hagi aquí. Dic aquí sota. En canvi, aquí dalt, recordeu que només aniria el producte del que hi ha aquí. Bé, si arrangem això una mica, ens queda un numerador i un denominador, ho veieu aquí. Novament, el denominador no és mònic, no està normalitzat. Per tant, el que fem és dividir tot per aquest coeficient i ens queda K dividit per 10 dividit per, com era de preveure,
un polinomi de segon ordre. Bé, com que recordeu que ens demanen que la pulsació natural sigui de 2 radians per segon. Us recordo també que la funció típica d'un sistema de segon ordre és aquesta d'aquí. Recordeu? K per la pulsació natural al quadrat dividit per S quadrat més 2 omega n per S més omega n al quadrat. Bé, com que en aquest cas tenim la omega n aquí com a terme independent, la veieu? Si jo agafo aquesta omega n, que em demanen que valgui 2, i agafo l'elevo al quadrat, tindré aquest coeficient d'aquí, que valdria 4. De fet, aquí tindria 2 per xi per 2, val? I aquí tindria k per 4, 4 vegades k. És l'únic que sé a partir de l'enunciat, com podeu veure. D'acord? Per tant, de l'especificació, l'únic que em demanen és que l'omega n sigui de 2. Ho puc aconseguir això? Doncs bé, si aquí hi ha un 4, 2 al quadrat, fixeu-vos que es pot igualar directament a 1 més k dividit per 10 i directament ja podria obtenir el valor de k. A partir d'aquí no puc fer res més, perquè observeu que aquí no hi apareix cap paràmetre lliure, per tant, aquest valor fix d'aquí m'acabarà determinant quan val el valor de xi. Però no ens avancem. Primer anem a determinar quan ha de valdre el valor de k. Bé, com us deia, aquí hem d'igualar directament el 2 elevat al quadrat, el 2 que ens ve de l'enunciat, una omega n de 2 radians per segon, 2 al quadrat, igual a això. No queda un altre remei que això sigui, si volem que aquest quocient valgui 4, el numerador ha de valdre 40, perquè dividit per 10 doni 4, per tant la k ha de valdre 39. I no té unitats perquè és un guany proporcional. Entesos? Per tant, ja ho tenim. Ja tenim la k igual a 39. I com us deia, com que aquí no hi ha cap paràmetre lliure, veieu el terme lineal? I aquí hi tinc 2 per 2, 4, xi, val? El que puc igualar és 11 desens igual a 2 per 2, 4 vegades xi, que és el que teniu aquí. 11 desens és igual a 2 per 2 per xi, d'on es desprèn que la xi és igual aproximadament a 0,28 i no té unitats perquè és el factor d'esmorteïment relatiu. Ja podem preveure que aquest sistema, la forma que tindrà de reaccionar serà amb un sobreimpuls i a més aquest sobreimpuls serà important perquè el valor de la xi clarament és més petit que 1. Per tant, el sistema realimentat tindrà sobrepic, d'acord? Perquè sabem que la xi resultant per aconseguir aquesta omega n és més petita que la unitat. Anem a veure ara aquest sistema d'aquí, on directament la diferència amb els anteriors és que directament ja no podem trobar la funció de transferència g a la figura, sinó que l'hem de determinar nosaltres. Veieu? Aquí tenim un sistema aniuat, està realimentat i està aniuat a dins d'una altra realimentació externa. Per tant, per calcular la funció de transferència amb llaç tancat d'això ho haurem de fer en 2 passos. El primer, tancar aquest llaç, per això calculo primer la g interna, la podeu veure aquí, que depèn del paràmetre kp al final, i després el que ens resulta, multiplicar-ho per 1 dividit per s, això tindrem la cadena directa i ja veieu que la realimentació és unitària. Podeu parar el vídeo, de fet aquest exemple es troba als apunts, i acabareu veient que al final la funció de transferència total, és a dir, la funció de transferència amb llaç tancat que relaciona aquesta sortida amb aquesta consigna d'aquí, recordeu que ara són consignes, el que estem posant aquí per generar l'error, la consigna i la variable del procés. Llavors, ens acaba resultant aquesta funció de transferència amb llaç tancat el que teniu aquí. Novament, nova recomanació. Veieu que el coeficient de la màxima potència no és 1. De fet, en aquest cas, fins i tot, no és ni tan sols numèric. Depèn, com podeu veure aquí, d'un valor simbòlic. Tenim kp d'un paràmetre del controlador. Per tant, què es recomana? Com sempre, aquí no hi ha excepcions, l'únic que ara no és un número, ara depèn d'una lletra, és igual. Agafem i dividim numerador i denominador per aquest 4 més kp. D'aquesta manera, el coeficient de la màxima potència ens queda aquí unitari. Bé, anem a veure les especificacions que ens demanen i que ens ajudaran a determinar quan ha de valdre el valor de kp. Diu, sintonitza el valor de kp per a que el sistema controlat respongui com un sistema amb resposta sense sobrepic
i amb un temps d'establiment de 8 segons. Bé, com que ens demanen sense sobrepic i amb un temps d'establiment de 8 segons, podeu observar que aquí hi tinc un sistema de segon ordre. Clar, aquí tinc dues alternatives. De fet, podria pensar en un sistema de segon ordre que sigui sobreesmorteït, és a dir, pensem en una arrel, fixeu-vos, aquí us heu d'imaginar el pla complex, i com que no hi ha més remei que el polinomi denominador de la funció enllaç tancat que tenim aquí és de segon ordre, hauré d'ubicar dues arrels. Però clar, només tinc un paràmetre lliure, que és Kp, ho veieu aquí? Una vegada fixi Kp, els dos coeficients aquests del polinomi em queden fixats. Per tant, només tinc un grau de llibertat. Què podria fer amb aquest grau de llibertat? Doncs, per exemple, demanar que un pol es trobi a un lloc determinat. Creuar els dits perquè l'altre pol em quedi molt més lluny. Aquesta seria una alternativa, que és la que provarem. I després hi hauria una altra alternativa, la qual us convido a que proveu pel vostre compte, en la qual, en el pla complex, podríem especificar no tant la posició d'una arrel i deixar l'altra lliure, sinó de demanar-li a on es trobin les dues arrels respecte a l'eix imaginari, oi? Això és el que podríeu pensar. Llavors, què passa? Us deia que us ho deixo provar perquè arribareu a que el problema no té solució. Us explico. Mireu que ens estan demanant en realitat dues coses, que el sistema no tingui sobrepic, per tant, aquí el que ens estarien dient és, per exemple, xi igual a 1. Repeteixo que aquesta alternativa, que és la que resoldré, no és la que estic proposant ara. Així és com ho faré més tard. Llavors, imagineu-vos que d'aquí de l'enunciat deduïm sense sobrepic. Per tant, poso una xi igual a 1. Però observa que també t'estan demanant que el temps d'establiment sigui de 8 segons. Per tant, també t'estan demanant que 4 dividit per xi omega n valgui 8. D'acord? Per tant, fixeu-vos que si ho feu així, clar, al voler que dues arrels estiguin exactament en el mateix lloc, sí? Amb una xi igual a 1 i, a més, a una certa distància de l'eix imaginari, no tenim suficients graus de llibertat per poder-ho fer. Entesos? Per això us demanava que ho provéssiu pel vostre compte per veure que és impossible, que encara que aquí no ens diguin com hem de procedir, les especificacions ja ens estan donant pistes. Per tant, en aquest cas, com que ens demanen dues coses i només tenim un grau de llibertat, el que farem serà ubicar un pol i creuar els dits per veure l'altre a on queda. I a partir d'aquí conclourem. Per tant, és impossible demanar dues coses sobre els pols. Per tant, desestimem aquesta via. Podríem demanar que tinguin una xi igual a 1 o que els pols es trobin a una certa distància de l'eix imaginari, però no les dues coses a la vegada. Això és el que vull dir. Bé, seguim amb aquest procediment on especificarem a on s'ha de trobar aquest pol i l'altre el deixarem lliure i a veure què passa. Recordeu allò d'afegir-hi una A. Es diu aquí, la funció de transferència del conjunt del sistema és de segon ordre, cal ubicar dos pols. Però per sintonitzar el valor de Kp, perquè el sistema controlat no tingui sobrepic i tingui un temps d'establiment de 8 segons, es proposa assignar un pol a un lloc on impliqui aquest temps d'establiment, però caldrà deixar l'altre pol lliure. Entesos? Per tant, anem a interpretar com si això fos un sistema de primer ordre i això un altre sistema de primer ordre, d'acord? Per tant, en realitat, el que estem veient aquí és que el que estem demanant és que aquest sistema de segon ordre amb enllaç tancat es comporti com un sistema de segon ordre sobreesmorteït, amb una xi més gran que 1, o, alternativament, com dos sistemes de primer ordre, un darrere de l'altre, en sèrie. Us recordeu això? Bé, llavors, què fem? Com que ens estem fixant a on posar aquest pol, el pol dominant, que és aquest d'aquí, el que ens dona l'especificació, ja parlarem després de veure on carai queda aquest d'aquí. Bé, comencem. Mireu, agafo el temps d'establiment i busco la forma que té el temps d'establiment per un sistema de primer ordre, ja que m'estic fixant només en aquest pol. Recordeu que un sistema de segon ordre com aquest, en dues arrels reals diferents, és com tenir dos sistemes de primer ordre en sèrie amb dos constants de temps diferents. Per tant,
em fixo amb aquest sistema de primer ordre que a mi m'agrada, el que jo vull tenir com a resposta dinàmica amb llaç tancat. Bé, el temps d'establiment que em demana l'enunciat és igual a 4 vegades tau, recordeu, d'on es desprèn que la tau ha de ser 2 segons. A partir d'aquí, el pol és menys 1 dividit per tau, ho recordeu? El pol aquest és menys 1 dividit per tau, la tau lenta del sistema, i l'altre seria menys 1 dividit per la tau ràpida, ja veurem on queda, i això m'acaba quedant que una arrel està en el menys 0,5 i l'altra arrel està en el menys A. Recordeu que el que faré serà una arrel a on em demanen, l'altra arrel la deixo lliure perquè no tinc prou graus de llibertat. A partir d'aquí què? Doncs faig el producte i fixeu-vos, em queda S quadrat més, etc. Què puc fer ara? Què em queda per fer? Igualar el polinomi de l'especificació amb el polinomi que em surt de realimentar el sistema. Com veieu, aquí tinc un 1, aquí tinc un 1, d'aquí la picaresca d'haver dividit per 4 menys cap E, important això, haver-ho fet, val? Si no, ja només amb aquest coeficient, fixeu-vos amb aquest 1, si no haguessis dividit, ja t'hagués resultat erròniament que la KP ha de valdre 3. D'acord? I això no és així. Val? No és així perquè ja veuríeu que si feu això, els altres dos coeficients no donaran. Val? Però bé, no és el cas, sinó que ja ens hem recordat de dividir per 4 menys KP i aquí queda un 1 i aquí queda un 1. Llavors podem igualar directament. Al poder igualar directament, que és el que he fet aquí, com podeu observar, em queda determinada la relació entre A i KP, d'acord? Tenim un sistema d'equacions, bàsicament aquí. Fixeu-vos, terme independent amb terme independent, terme lineal amb terme lineal. I a partir d'aquí es desprèn molt fàcilment que la KP és 2,4 i la A és 2,5. De fet, us recordo que havíem dit que una arrel, per complir especificacions, una arrel es trobés aquí i l'altra creuaríem els dits per veure on es troba. Hem tingut sort perquè aquesta arrel d'aquí, d'acord amb l'enunciat, es troba a 0,5 de distància, sí? 0,5. Mentre que aquesta d'aquí es troba, com podeu veure, segons ens ha resultat, ho teniu aquí, a menys 2,5. D'acord? L'A val 2,5, però l'arrel, que precisament és, fixeu-vos, l'arrel és S més A, per tant, l'arrel és menys A. Per tant, l'arrel és menys 2,5. Com veieu, es troba 5 vegades més lluny. Per tant, hem tingut sort, ha funcionat el creuament de dits, i fixeu-vos que amb aquesta KP ja em queda una arrel on jo desitjava i l'altra arrel lo suficientment lluny com per negligir el seu efecte en la resposta del sistema realimentat. Anem a veure aquest altre problema. Ens donen la funció de transferència, ho veieu aquí, del sistema enllaç obert que volem controlar, i ens demanen sintonitzar un controlador PD, i ens donen la funció de transferència, que faci que el sistema controlat respongui sense sobrepic i amb un temps d'establiment de 3 segons, amb el criteri del 2%. Bé, com que ens demanen que el sistema... Fixeu-vos que ara tenim 2 graus de llibertat, Aquí el tenim, 2 graus de llibertat. Ens demanen que el sistema controlat respongui sense sobrepic i amb un temps d'establiment de 3 segons. Bé, el primer que podem pensar és, com en el problema anterior, dir que, clar, ens estan demanant dues coses, el temps d'establiment i, a més, que no tingui sobrepic, i hem de mirar els graus de llibertat que tenim. Fixeu-vos que, a diferència del problema anterior, ara tenim 2 graus de llibertat, KP i KD. Per tant, ara sí que podrem determinar a on es troben els dos pols. Però, en primer lloc, el que farem serà tancar el llaç per veure si el polinomi denominador de la funció de transferència té 2 pols o ens n'haurem d'inventar un tercer. Per tant, el primer que recomano fer és calcular la funció de transferència en llaç tancat. I la teniu aquí feta. Recordeu, he agafat el sistema, com a cadena directa el que teniu és el controlador, després hi ha la planta i després ja va la realimentació, que és unitària, no ens diuen res, per tant, realimentació unitària i negativa. Bé, amb això em queda aquesta funció de transferència amb llaç tancat. Fixeu-vos que ja està normalitzada. La podeu veure aquí com el coeficient de la màxima potència val 1. I observeu també com haig d'ubicar 2 pols, ja que el sistema és de segon ordre i, a més, tinc 2 graus de llibertat, KP i KD.
Per tant, ho tinc tot de cara. Podré imposar que la xi valgui 1 i podré imposar el temps d'establiment que se m'està demanant. Per tant, es demana que el sistema es comporti de forma críticament esmorteïda, per tant, xi igual a 1, i del temps d'establiment al 2% s'obté la pulsació natural. Fixeu-vos, la fórmula general és aquesta d'aquí, d'acord? Alerta que aquesta fórmula només és vàlida quan la xi, i això ja ha sortit a teoria, quan la xi és com a màxim 1, d'acord? Això per una xi igual a 34 no funciona. Llavors, el temps d'establiment 4 dividit per xi omega n. La xi, com que val 1, ja ho hem vist, se'n desprèn la omega n, que en aquest cas és 1,33 i alerta perquè té unitats. Amb això què faig? Muntar el polinomi característic. Quan val? Doncs s al quadrat més 2 xi omega n per s més omega n al quadrat. Com que tinc el valor de tot, de la xi i de l'omega n, em queda aquest polinomi. Què haurem de fer amb aquest polinomi? Aquest ve per les especificacions, mentre que aquest ve per la forma que tinc el sistema realimentat. D'aquí es desprèn fàcilment que l'1,77 m'ajudarà a trobar Kp i el 2,67 m'ajudarà a trobar Kb. I aquí teniu el resultat. Això és el que dona els paràmetres de sintonia per a complir amb aquesta especificació. Com sempre, Kp no té unitats i Kd podeu veure que sí té unitats i són segons. Anem a veure un altre exemple. Un altre exemple on novament haurem de calcular, com ha passat no en l'anterior, sinó fa 2 exemples, hem de calcular la funció de transferència interna, aquesta d'aquí, d'acord? Per tant, calcularem aquesta funció de transferència interna primer per poder determinar la funció de transferència enllaç tancat externa del final. Per tant, això és el que es fa aquí, al final de la transferència. Per calcular el enllaç tancat, doncs recordeu, primer s'agafa aquesta i després es fa el producte amb K dividit per S i s'acaba tancant el enllaç. En resum, acaba quedant aquest numerador i aquest denominador. I novament, fixeu-vos que apareix aquí un coeficient de la màxima potència que no és 1. D'acord? I com que no és 1, el que farem serà dividir numerador i denominador per aquest coeficient. I és el que faig aquí. Ara ja el tinc igual a 1. Ja estic tranquil perquè a partir d'aquí el que faré serà interpretar les especificacions, generar el polinomi degut a les especificacions i igualar. Bé, què en diuen les especificacions? Doncs va, que sintonitzem els paràmetres Kd i Ki, on els tenim, fixeu-vos, la Kd es troba aquí i la Ki es troben aquí. Per tant, sembla ser que això és de la part derivativa del regulador. Fixeu-vos, Kd està multiplicant a la S i Ki dividint a una S. O sigui, té una S dividint. Per tant, observeu que això seria la part integral i això la part derivativa. De fet, la part proporcional es trobarien aquí. Però bé, no ens diuen res. Senzillament que trobem el valor d'aquests paràmetres. Perquè el sistema realimentat es comporti com un sistema de segon ordre subesmorteït, alerta, hi ha una novetat, subesmorteït, amb un overshoot, amb un sobreimpuls del 5% i un temps d'establiment de 8 segons. Bé, observeu que el sistema realimentat és de segon ordre. Per tant, ens estan donant característiques d'uns pols complexes conjugats de segon ordre, d'un sistema, recordeu, d'un sistema subesmorteït que tenia 2 arrels complexes conjugades. Us recordeu això? Sí? Llavors, la seva part real era menys xi omega n i la part imaginària omega n per l'arrel quadrada de 1 menys xi al quadrat. Però bé, això ara no ve al cas. De fet, està escrit aquí, El que ve al cas és que hem de calcular la xi i hem de calcular l'omega n i ja sabeu la forma típica d'un polinomi de segon ordre, no? S al quadrat més 2 xi omega ns més omega n al quadrat. Bé, anem a calcular en primer lloc el factor d'esmorteïment relatiu xi. Observeu que el sobreimpuls ens dona del 5%. Llavors, és un error utilitzar aquesta fórmula posant un 5% aquí a l'hora de calcular el logaritme natural. Heu de posar 0,05. Si es posa directament un 5, això donarà error, és el que vull dir, perquè el 5 està expressat en tant per cent. Per tant, s'ha d'expressar en tant per 1, 0,05. A partir d'aquí, s'aplica aquesta expressió, recordeu els errors típics, en lloc d'utilitzar el logaritme natural, utilitzar el logaritme base 10, oblidar-se de l'elevar al quadrat o fins i tot oblidar-se de fer l'arrel quadrada al final. En resum, que un sobreimpuls del 5%
De fet, també us podríeu fer una taula, per exemple, amb diferents sobreimpuls i quina xi dona, perquè la xi només depèn del sobreimpuls, i és 0,69. No té unitats per ser el factor d'esmorteïment relatiu. L'òmega n, com es calcula? Doncs bé, amb el temps d'establiment al 2%, que ens ho donen aquí. Temps d'establiment de 8 segons. Per tant, el quocient entre 4 i temps d'establiment, ens dona directament la òmega n. Recordeu que la fórmula és que el temps d'establiment és 4 dividit per xi òmega n. Com que l'òmega n passa a l'altra banda multiplicant, el temps d'establiment aquí dividint, i ja em surt directament. Alerta que la freqüència angular natural, aquesta que teniu aquí, té unitats, d'acord? Bé, doncs substituïm en el polinomi de segon ordre, aquí ho teniu, s quadrat més 2 per xi, que és el 0,69, òmega n, aquest 0,72, i aquí l'òmega n al quadrat, i ens queda aquest polinomi denominador. Això ve de les especificacions, mentre que aquest d'aquí prové d'haver tancat el llaç directament i deixant-lo lliure en funció, deixant, diguem, els coeficients lliures, els coeficients deguts al controlador, lliures en aquí. Bé, a partir d'aquí, igualant directament, fixeu-vos, el 0,525 em permetrà igualar-lo a 8KI dividit per 5 més 8KD, i observeu que l'1 aquest em permetrà determinar ja el valor de KD, igualant-lo amb aquest coeficient. I a partir d'aquí, substituint aquí, podré determinar KI. Com podeu observar, es resol aquí aquest sistema d'equacions. KD té unitats i KI també té unitats. I fixeu-vos que unes són les inverses de l'altra. Anem a veure un exemple amb un forn industrial que té aquesta funció de transferència d'aquí. Se'ns demana que sintonitzem un controlador per assignació de pols, com portem fent tota l'estona, determinar els paràmetres d'un regulador PID. Aquesta vegada tornem a tenir 3 graus de llibertat. Amb la finalitat, hem d'aconseguir un sobrepic del 20% i un temps d'establiment de 100 segons pel sistema realimentat. Quina serà la precisió del sistema realimentat? Ens demanen al final. Bé, això es resoldria a banda. Ara el que farem serà la sintonia. Bé, comencem, com sempre, us recomano que comenceu ja calculant quina és la funció de transferència del sistema realimentat. I què faig? Doncs recordeu, el controlador per la planta dividit per 1 més el controlador per la planta per la realimentació. En aquest cas, realimentació unitària ja que no ens indiquen res. Bé, i em queda aquest coeficient, aquí, aquest quocient de 2 polinomis, aquest coeficient d'aquí heu d'anar alerta, el 2500, perquè no és 1. I després, quan el vulgueu igualar amb les especificacions, tindrem un problema. Per tant, fixeu-vos que una de les coses que indico ja és que cal normalitzar el denominador de la funció de transferència amb llaç tancat. Dividir-ho tot per 2500 i per això utilitzaré aquest polinomi d'aquí per ser igualat amb el de les especificacions. D'acord? Bé, parlant d'especificacions, anem a entendre què ens estan demanant. Ens diuen que el sobreimpuls sigui del 20%, és a dir, de 0,2. Ho poso a la fórmula i m'acaba quedant que la xi, el factor d'esmorteïment relatiu, ha de valdre 0,456. Bé, a partir d'aquí puc calcular el temps d'establiment. I aquest temps d'establiment, de fet, ens el donen que és de 100 segons a partir d'aquesta fórmula. 4 dividit per xi òmega n. D'on es desprèn l'òmega n, 4 dividit per el 100, que són els 100 segons que em dona l'enunciat, i la xi que l'acabo de calcular. I a partir d'aquí em dona 0,088 radians per segon. Recordeu les unitats. Bé, amb això, què passa? No en tinc prou, perquè recordeu que això em dona aquest polinomi denominador, un polinomi de segon ordre, s al quadrat més 2 xi òmega ns més òmega n al quadrat. Però, en canvi, la funció de transferència m'ha quedat de tercer ordre, per culpa de que veieu que aquí que té primer ordre el controlador, el controlador és de primer ordre, i a més és de tipus 1, i fixeu-vos que la planta també té aquí una particularitat, que és de segon ordre. Llavors, segon ordre i primer ordre, tinc un tercer ordre. De fet, ja m'ha quedat aquí un tercer ordre. Bé, l'he normalitzat aquí. Per tant, què passa? M'haig d'inventar un pol. El veieu aquí, que he posat S més 0,4. I, de fet, dic inventar perquè ho puc fer.
perquè tinc 3 graus de llibertat, KD, KP i KI. Ho veieu aquí? Per tant, 2 graus de llibertat els he utilitzat per forçar on es trobin aquests dos pols, que de fet seran pols complexos conjugats, val? I recordeu que la seva part real és menys xi òmega n, d'acord? La part real d'aquests pols. Ho tenim aquí. Els pols, val? I això està en els apunts, tenen part real menys xi òmega n, és a dir, menys 0,04. Què fem? Doncs el pol que ens hem d'inventar i que tenim capacitat per poder-nos inventar l'hem de posar 5 vegades més lluny com a mínim. 4, 5 vegades, d'acord? No ens discutirem sobre això. De fet, he decidit posar-lo 10 vegades més lluny, com veieu. Del menys 0,04 he passat al menys 0,4, que és l'arrel d'aquest polinomi. Val? Per aquest motiu, agafo, faig el producte i m'acaba quedant aquest polinomi de tercer ordre. Com veieu, té el coeficient 1 de la màxima potència, aquest ja m'he preocupat de normalitzar-lo i senzillament aquest terme independent em donarà KI, aquest terme lineal em donarà KP i aquest terme quadràtic em donarà KB, que són els resultats que teniu aquí, sempre anant alerta de respectar les unitats dels coeficients.